El Parc de Clairfont a Toluges ha acollit la segona parada del Caragol Tour d'aquest any, gràcies a l'agermanament que el municipi té amb les Borges Blanques. I és que la FECOLL està treballant per aconseguir el distintiu de festa d'interès turístic internacional i amb accions com aquesta es contribueix a promocionar l'Aplec arreu. Prop de 100 persones, entre vilatans d'aquesta ciutat francesa, representants de la FECOLL i veïns de les Borges, han gaudit del menú elaborat pels alumnes de l'Escola d'Hoteleria de Lleida, amb el caragol present en tots els plats. Una mica la idea és aquesta, és intentar arrossegar més gent cap a l'Aplec, explicar-los que estem amb els braços oberts per rebre'ls i penseu que ja tenim presència de colles, tant de Borges com de Toluges, dintre del nostre Aplec. Són dos de les 107 colles que integren l'Aplec. Anem a enfortir aquests llaços, anem a fer més presència d'Aplec a fora i anem a veure si realment aconseguim, a través de l'excusa, en aquest cas de l'Aplec, doncs ser aquest pol d'atracció i fer vindre a més gent a les nostres contrades i que gaudeixin del que podem oferir. Ja fa 38 anys que les Borges Blanques està germanada amb aquesta vila de la Catalunya Nord. Ara, amb el Caragol Tour, han trobat una nova via per reforçar els seus vincles i conèixer les tradicions que els caracteritza. De fet, tant Toluges com les Borges Blanques, a través de la seva Fira de l'Oli, tindran un stand en l'edició de l'Aplec d'enguany. Tenim una tradició cultural i històrica conjunta i, si més no, doncs, aquells components festius de celebració que s'havien perdut d'alguna manera perquè les tradicions han seguit pel seu camí, doncs les puguem retrobar, les puguem recuperar, les puguem promocionar a nivell d'intercanvis en el ser dels comitès de germanament que tenim formalitzats. Sembla una festa del cargol, de la promoció del gasteropode. A mi sembla sobretot una festa de la fraternitat, de l'intercanvi, de la promoció de la generositat entre els pobles. És això el Caragol Tour, per mi. Es una manera estupenda de conocer Lérida y sus tradiciones, puede ser la gastronómica. Y la tradición del caracol ha traído siempre muchísimos turistas a Lérida. Yo particularmente la conozco y bueno, la iniciativa no me puede parecer mejor, es estupenda. Aprofitant la seva estada a la Catalunya Nord, han conegut de primera mà un dels cellers més importants de la zona, Caves Bir. Ara la FECOLL es prepara per la següent parada del Tour, que serà a Madrid el 6 de maig.